Jo volia preguntar temes relacionats amb la qualitat de vida dels nostres carrers del districte. Estem en un districte central, ens creua pràcticament tot el transport públic i privat de la ciutat. Llavors, quines idees podríem aplicar per fer dels carrers, pacificar els carrers, millorar la mobilitat, fer un districte més humà? L'Eixample s'ha convertit bàsicament, i Sant Antoni també, s'ha convertit bàsicament en un conjunt de rius de cotxes i trànsit rodat que domina els carrers. Jo penso que no podem prohibir el trànsit rodat, no estem en contra del cotxe, només faltaria, no és això, però tampoc cal que hi manin els cotxes a tot arreu i que tot sigui trànsit rodat i trànsit ràpid, i si no, doncs que tot sigui aparcaments per cotxes. Els carrers han de ser per la gent, perquè és espai públic. Aleshores hi ha, efectivament, com ja apuntaves molt bé, el projecte aquest de les superilles, que Esquerra Republicana al seu moment ja en va ser partidari i ho va aplicar sobretot, primer a Ciutat Vella, on el trànsit es va anar tallant en molts carrers, i després sobretot a Gràcia. A Gràcia es van fer unes experiències pilot molt interessants per tal de reduir el trànsit feixuc a una sèrie d'artèries de carrers importants. Això es pot fer a l'Eixample, ja s'està estudiant, nosaltres sempre n'hem estat defensors i ara, en els últims anys, sembla que altres grups, com el mateix grup de Convergència i Unió, de l'alcalde Trias, o altres grups de l'Ajuntament, com a Iniciativa, també s'hi van apuntant. Bé, fantàstic, enhorabona. Jo crec que aquesta és la via, la de dir, escolteu, delimitem quins són els carrers realment importants per on hi ha de passar tràfic pesat, per on hi ha de passar molt de cotxe, però limitem-los, que no siguin tots rius de cotxes. I, per exemple, agafar, per començar, 4 illes i tancar els carrers interiors, no el trànsit totalment, però sí el trànsit ràpid, de manera que es pugui permetre l'entrada i la sortida a 20-30 km per hora, que tots els cotxes puguin accedir a tots els pàrquings, només faltaria, no volem arruïnar cap pàrquing, i volem que la gent pugui aparcar el cotxe al pàrquing o a sota de casa on toqui, però que, diguéssim, hi hagi zones del que se'n diu trànsit pacificat.